Doncs bona tarda a totes i benvingudes. Estem a la taula rodona d'Allò personal és polític. Aquesta taula forma part del projecte En moviments, dones a Barcelona, 40 anys i més, del 1976 a 2016, que és, és un projecte organitzat pel Comissionat de Programes de Memòria de l'Ajuntament de Barcelona i comissariat per la professora Cristina Borderías, que tenim avui aquí també. Jo sóc la Maria Rodó i estaré dinamitzant aquesta taula. I la idea és que amb aquesta sessió puguem fer una mica un diàleg també entre el públic i les ponents. Així que després de les intervencions de les dues ponents deixarem una mica d'espai pel debat també. I abans de començar us volia presentar una mica a les nostres convidades perquè les coneixeu una mica abans de les intervencions. Doncs començo presentant una mica a la Maria Morón, que la tinc aquí al meu costat. La Maria va néixer a Huelva el 1949 i resident a Barcelona des de l'any 66. I és mare i àvia. Té formació d'enginyera tècnica electrònica industrial, és llicenciada en antropologia cultural i des de l'any 85 que es dedica a l'anàlisi de la situació de les dones. Va ser coordinadora de drets civils de l'Ajuntament de Barcelona del 99 al 2003 i assessora de l'Institut Català de les Dones del 2004 al 2009. És la creadora de la consultora Caials i és activista feminista des del 1979. És també sòcia activa de Cala Dona des del 88 i autora de diversos articles i de 3 llibres. I ha participat també com a consultora i formadora a diversos països i entre algunes coses destacables ha participat a la Conferència Mundial de la Dona de Nacions Unides que es va celebrar a Pequín l'any 1995. I llavors tenim a Laura Tramosa, que va néixer a Espoll el 1937, té formació d'enginyera industrial amb especialitat en electrònica i ha treballat en diverses empreses. És activista antimilitarista, feminista i per la salut i ha estat implicada en diverses accions i campanyes pel dret a l'avortament. És membre de Cala Dona també i participa en el col·lectiu Dones per Dones i la xarxa feminista. I destaca també pel seu recorregut en els moviments socials des dels anys 70 i fins a l'actualitat. Amb aquesta taula d'avui, amb aquesta qüestió d'allò personal és polític, aquest és un dels lemes fonamentals dels feminismes històricament. És un lema que pretén mostrar tot allò que forma part de la nostra vida íntima, de l'espai privat, del cos, de les emocions, de les relacions interpersonals, de la quotidianitat, del treball de cura, de la sexualitat, dels desitjos i de les pors. En definitiva, tot allò que considerem propi d'aquesta esfera personal, però que també és polític. I el fet de que sigui polític, que és el que diu aquest lema, que tot allò personal és polític, això significa que està configurat per les relacions socials, per les estructures de poder, però també significa que tot allò personal pot ser font de coneixement i pot ser també una esfera per la reivindicació. Un espai, per tant, de demandes col·lectives i un espai de drets i de llibertats. Amb aquest lema d'allò personal és polític, en el fons el que està també és qüestionant aquesta dicotomia entre el que és públic i el que és privat i donant una dimensió política tot allò que fins al moment, no, fins que el feminisme posa sobre la taula, tot allò que es considerava domèstic i que no tenia rellevància per la discussió col·lectiva. Amb aquesta taula el que es pretén és mostrar com en els anys 70, aquí en el nostre context, aquesta esfera de tot allò que formava part de l'àmbit personal va esdevenir una qüestió política, pública i central en l'agenda feminista. Per tant, pretenem mostrar aquesta part personal i d'experiència viscuda de la pràctica feminista d'aquella època. Per tant, un dels objectius és compartir aquestes experiències de lluita de fa més de 40 anys i també reflexionar sobre quin ha estat el recorregut del moviment feminista i l'evolució del que es va crear i produir durant la transició fins als nostres dies. Moltes de les qüestions que tractarem encara són vigents avui en dia i per això ens volem preguntar quina ha estat l'evolució d'aquestes qüestions, quins reptes enfrontem ara i quins avenços han suposat tots aquests anys de feminismes organitzats. Així que, si us sembla, començarem amb algunes preguntes que jo tenia preparades i les podran anar responent i després deixarem una part pel diàleg i pel debat amb el públic. En primer lloc, si us sembla bé, si podríeu explicar una mica com va ser el vostre primer contacte amb els feminismes i una mica en quina situació us trobàveu i què va significar per vosaltres formar part d'aquest moviment, per contextualitzar una mica en el moment en el que ens estem referint. Qui comença? Començo jo? Sí. Bueno, a veure, el contacte amb el feminisme, en el meu cas, més que contacte va ser inventar-lo, perquè, clar, jo tinc 80 anys, o sigui que imagineu-vos els anys 60 i 70.
En realitat, jo tinc que confessar que no era, que quan era jove no era feminista. L'única cosa que tenia era que no volia ser com la meva mare. És a dir, no volia estar a casa ocupant-me de les feines de la casa, etc. Però, a part d'això, tenia com una perspectiva de que era molt fàcil ser d'una altra manera. No sé, no m'ho havia plantejat. I, per tant, bueno, em vaig empenyar a estudiar enginyer, que en aquella època era una carrera de 8 anys, i el qual era una mica pesat, però que els meus pares em van deixar. I jo crec que va ser a partir, em vaig casar i vaig tenir 4 fills. I a més vaig intentar durant un temps demostrar que es podia ser una senyora perfecta i sortir amb el seu marit arregladeta, ocupar-se dels 4 nens i treballar 8 hores al dia. És a dir, fer d'això que en deien superwoman. I és precisament aquí on jo vaig donar-me compte de que això, aquí passava alguna cosa que no funcionava. Llavors, per altra banda, vam tenir, les dones de la meva generació, vam tenir la sort de que la Simone de Beauvoir va escriure un interessant llibre, El segon sexe, que, per cert, jo el vaig llegir en francès perquè encara aquí no es publicava, no s'havia publicat en castellà, i és quan t'obliga a la reflexió de què estàs fent, no? És a dir, aquí ja és quan et dones compte del rol que la societat ens envia i que quan intentes demostrar o revelar-te front a aquest rol, doncs la cosa es complica moltíssim. A partir d'aquí, bueno, ja això, aquest camí que vaig fer jo eren bastantes les dones de la meva generació que ho van fer, i així vam arribar a decidir muntar les primeres Jornades Catalanes de la Dona l'any 76, que, bueno, el 75 havia sigut declarat any internacional de la dona per la ONU, i llavors encara no havia mort el Franco, i en principi la representació d'Espanya era la secció femenina, no? Llavors vam dir, això no pot ser, nosaltres hem de fer alguna cosa i tal i qual, però no vam poder-ho fer fins al 76, entre altres coses perquè ens vam decidir molt tard, després ja es va morir Franco, i llavors el 76, al maig del 76, vam organitzar les primeres Jornades Catalanes de la Dona. I aquí jo penso que aquí és on hi va haver una certa explosió del feminisme, entre cometes, però perquè vam aconseguir reunir 3.000 dones en el Paraninfo de la universitat, i a més dones molt diverses. És a dir, dones que havien fet un camí de reflexió sobre el paper de la dona, etc., d'una manera, altres d'una altra, i també dones que no s'havien plantejat això, però que van assistir, sorprenentment, perquè nosaltres havíem calculat que seríem unes 1.000 dones i vam ser 3.000, el qual vol dir que s'ha de dir que era un moment de molt moviment, molt, molt diferent de l'actual, diguem. O sigui, era un moment en què hi havia molta inquietud. Es veia molt el Franco, és a dir, tot seria meravellós, perquè això és el que ens creiem des de feia 10 anys en què estàvem lluitant en contra, i per tant era una època en què tots els moviments, perquè també el moviment ecologista va tenir una certa incidència en aquell moment, i el feminista, i després tots els, evidentment, tots els partits polítics, és a dir, que hi va haver una efervescència. I així va començar, i vam... És la meva història, diguem, de la trobada del feminisme i després del treball més col·lectiu, quan vam començar a organitzar les jornades, i poc després de les jornades. Tinc que confessar que un temps després, uns 2 o 3 anys després, vaig deixar bastant el moviment feminista, no perquè no m'interessés, sinó perquè no tenia temps i perquè tenia moltes coses. I això és tot. Bé, doncs, en el meu cas,
Jo no havia llegit absolutament res de feminisme, no sabia el feminisme, què era això, ningú me n'havia parlat, i llavors, en caso, sóc mare, tinc 24, 25 anys, i el que em trobo és amb un xoc molt fort, que m'impacta molt, entre la idea que jo tenia de felicitat en estar casada i ser mare i el dia a dia de la meva vida. I tinc un sentiment d'insatisfacció, d'infelicitat, d'inutilitat. De seguida que les nenes van a la guarderia privada, perquè llavors no hi havia serveis públics, escoles bressol públiques, i m'apunto a muntar la primera A, llavors era APAs, no hi havia les AMPAs, encara no incloïen les dones, i m'acosto per l'associació de veïns, per fer coses que em donessin sentit a aquest sentiment d'inutilitat, de foscor, de no saber on anar, de fer-me moltes preguntes i no saber trobar respostes a cap. I sobretot la de pensar com, si ets mare perquè vols, una maternitat molt desitjada, si tens una relació de parella amb un amor molt intens i molt corresposta i una persona extraordinària que tens al teu costat, per què tens aquest sentiment d'insatisfacció, de malestar, que jo no el sé anomenar, jo no el sé qualificar, no sé com dir-li. Recordo un dia que estava donant el pit a la meva filla al migdia, sentada als peus del llit, i va arribar el meu marit per dinar a casa i em va trobar que jo estava donant el pit i plorant molt. I quan em va preguntar què em passava, per què plorava, jo no sabia donar-li una resposta. I ell insistia, però si som molt feliços, si la nena és preciosa, si està molt bé, estem molt bé, per què plores? I li vaig dir, doncs perquè no sé si agafar la nena, tancar-la a l'armari i la porta amb clau i obrir-li la porta quan tingui 18 anys o llançar-la pel balcó, perquè em sentia com que em desbordava això de la maternitat, em superava, i no sabia com manejar-lo. Però a casa, doncs, vivia amb la meva sogra, que era una persona molt interessada sempre per l'actualitat, i sobretot per l'actualitat no només de què estava passant amb la dictadura i de la democràcia que havia de venir, sinó també què passaria amb el nostre país, en Catalunya, i què seria del futur del nostre país. I un dia jo, fullejant un diari d'aquells, llegeixo que un munt de dones es reuneixen a Granada en unes jornades, les primeres jornades estatals de la dona a Granada. I jo dic, tantes dones es reuneixen? I de què parlaran tantes dones? I el diari comença a explicar els dies següents, han parlat d'això, de l'altre. I llavors jo dic, però si estan parlant de coses que a mi m'estan passant, cada dia que jo veig, i es reuneixen totes per parlar-ne i per veure per què passa això, i llavors m'entra una curiositat molt gran per saber, conèixer-les més a fons i que expliquin més coses i assabentar-me més, i llavors ahí començo a fer un seguiment, i un parell d'anys més tard pues, també llegeixo a la premsa que es fan a Barcelona les primeres trobades de feministes independents de tot l'Estat. També m'assabento llavors el que havia passat a Granada entre una corrent del feminisme i una altra, i dic, ai, feministes independents, què vol dir que no militen en partits polítics? Doncs com que jo no milito en partits polítics, doncs allà m'hi presento. I si m'hi presento a la Universitat de Barcelona tota sola, amb una imatge, una estètica molt burgesa, bueno, sense cap pedigrí com a feminista, no era maltractada, no era mare soltera, era una mare molt orgullosa de la maternitat, una casada molt ben casada i molt feliç d'estar casada, i vaig trobar aquí les
seves resistències, diguéssim, no? Perquè no responia, jo no era lesbiana, no responia al perfil de les dones que en aquell moment eren activistes, no?, del moviment feminista dels anys 70, també s'ha de dir, perquè les dones casades en aquell moment ho tenien molt difícil per militar i per estar al lloc i per sortir i poder-se anar de casa dos o tres dies per assistir. Ja era 80. Amb una... No era 70, era 80, això. Això, a finals del 79, després de la, del 79, dos anys després de les jornades de, sí, bueno, de Granada, que van ser el 77, sí, no? El 77, sí. Dos anys després, 79, no? Bé, a partir d'ahir entro, jo em relaciono, jo busco, jo conec dones, venço aquestes resistències i tinc moltes ganes d'aprendre, de saber, perquè estan reflectint en els seus debats, en l'anàlisi que fan, en les denúncies que fan, una situació que per mi em resulta molt familiar, que jo no la tinc verbalitzada, no li tinc posada nom, però que elles ho diuen, elles l'anomenen, no? I vaig pensar, aquest és el meu espai. I em sentia molt feliç, jo de... era un moment del moviment feminista, eminentment reivindicatiu, vull dir, en aquell moment, lo lúdic, la felicitat, diguéssim, era més íntima, interna, que no pas pública, no?, d'estar en el moviment feminista, perquè era un moment molt fort. I ahir entro ja dintre dels primers grups anomenats d'autoajuda, d'ajuda mútua, d'autoconsciència, i ahir doncs, conec tots els temes que s'estan debatent. I realment era ajuda mútua, perquè hi descobreixes la posada en comú amb altres dones, tota la problemàtica, com tu et desculpabilitzes d'alguna manera, no? O desvictimitzes, no?, de la situació, perquè veus que és una situació que afecta moltes dones i per tant el problema no és teu, ni d'ella ni de l'altra, no? I ahir descobreixo jo amb aquestes companyes, no?, que és l'estructura, conec que és el patriarcat, que no sabíem, i llavors, a partir d'ahir, ja és un no parar, en aquests grups de reflexió, a les nits, en cases particulars, amb en Foucault, amb bueno, tot el que ens arribava a les mans, els primers llibres d'autores feministes, comencen a arribar les primeres traduccions de feministes americanes, angleses, italiana, no? que fan, bueno, que després han estat referències per totes nosaltres i a partir d'ahir ja no paro. Què va ser la meva entrada, diguéssim, en el feminisme, va ser així, a partir d'aquesta necessitat vital, que no sabia que havia d'anar per aquí i vaig tenir la sort de descobrir-ho. Moltes gràcies. Ara que parlàveu d'una mica com va ser la vostra entrada, no?, al moviment feminista, quins eren els temes que estaven damunt la taula aquell moment? I com va ser, sobretot, també posar alguns temes que havien estat relegats a aquesta esfera privada? Quin va ser aquest procés de portar-los, no?, com a debats públics i polítics, tant per vosaltres com l'entorn, com reaccionava l'estar tractant aquestes temàtiques? Bueno, a veure, diguem-ne, en les Jornades Catalanes de la Dona, quan les reivindicacions que es plantegen són reivindicacions molt bàsiques, perquè hem de tenir en compte que en aquell moment no hi havia ni planificació familiar. És a dir, que quan estàvem parlant de lo privat és polític, en un aspecte, perquè cabrien discutir molts més aspectes, però en un aspecte estàvem dient que hi havia que canviar la legislació. És a dir, que necessitàvem, no hi havia divorci, no hi havia, evidentment, no hi havia avortament, però és que no hi havia planificació familiar. És a dir, que, per tant, en el moment, en els anys 76 i 77, les grans reivindicacions eren aquestes. És a dir, que per als grans moviments que es van fer era, doncs, què sé jo, per exemple, dir, fer anar, quan jutjaven a una dona perquè havia
havia fet un avortament, doncs jo també he avortat, i anàvem totes al Passeig de Gràcia passejant-nos dient que totes havíem avortat i que totes érem el que sigui. O sigui, que va ser les reivindicacions clares i concretes eren aquestes, eren aconseguir el que teòricament ja s'ha aconseguit. O sigui, altra cosa és després la part de reflexió, i en la reflexió hi podia haver, doncs, era molt més profund, però evidentment estàvem en un moment en què estava canviant tot, estaven, per exemple, doncs, què sé jo, discutint quina seria la Constitució, i evidentment era important que com a mínim la Constitució permetés que no fos totalment anticonstitucional una llei de l'avortament, per exemple. Llavors tot això eren coses que estaven en aquell moment molt bàsiques. O sigui, ara poden semblar inclús una mica exòtic, no?, que estigui parlant d'això, però en aquell moment era així. O sigui, no hi havia... Ara, després, reflexions. Bueno, reflexions n'hi havia moltes, per exemple. Vull dir, debats dintre del feminisme, doncs n'hi havia molts. Hi havia el més típic i pesat, i que encara continua, em sembla, de la doble militància, és a dir, no pot ser que una persona, sí o no, que una persona militi en un partit i a més sigui feminista, això pot ser o no pot ser? Llavors això creava, doncs, uns debats llarguíssims, pesadíssims, que tenien un interès relatiu, perquè com que era molt creure una cosa o creure l'altra, i per tant ni convenceries amb uns ni en els altres. I per tant això portava a que, jo diria que en aquell moment es havien configurat, en el moment, i si teniu possibilitat de fullejar el llibre de les Jornades Catalanes de la Dona, es reflexa molt bé, que hi havia, per dir-ho així, tres tendències dintre del feminisme d'aquell moment. Una era la tendència reformista, és a dir, la igualtat, sense més plantejament. El que volem és la igualtat. Una altra que era de plantejaments com de molta reflexió sobre la dona, sobre el que som, sobre l'interior, etc, etc. I una del mig que una mica era en la que estava jo, però t'he de dir que ha fracassat totalment, o sigui que no estic gens orgullosa, era la de plantejar que el feminisme podia incidir per al canvi general de la societat, aliant-se, òbviament, amb altres sectors. És a dir, que si volíem un canvi radical de la societat, necessitàvem fer els nostres plantejaments, però també necessitàvem aliances, perquè si no, sols no podíem fer. Per exemple, doncs, això portava a aquell debat que us he dit abans, absolutament cansino, que era el debat de la doble militància o de la no doble militància, i que d'alguna manera, afortunadament, de totes maneres, quan hi havia un objectiu comú d'aquests tan concrets que jo dic, ens reuníem, totes hi anàvem, és a dir, quan si es havia de reivindicar l'avortament, que l'avortament va ser una mica després, perquè primer havíem de reivindicar els anticonceptius, doncs estava unit les tres tendències, per dir-ho així. I són tendències que han seguit fins ara. El que passa que ara, en aquest moment, la de la igualtat aparentment s'ha aconseguit. Aparentment. I les altres, bueno, la de reflexió de les dones segurament també, però jo crec que amb una possibilitat d'incidència política relativa, i l'altra ha fracassat totalment, que és la que estava jo. Ja està, més o menys. A veure, jo que no vaig ser a les jornades, ni les catalanes, ni les de Granada, i com us dic, quan vaig entrar jo no havia llegit res del feminisme, descobreixo tot un munt de temes quan ja estic formant part, al començament dels anys 80 i durant els anys 80, amb aquests grups de consciència i a l'Assemblea de Feministes Independents.
i descobreixo la discriminació salarial, que és un tema que ja s'havia plantejat a la jornada, la divisió sexual del treball, el tema de la dependència jurídica absoluta de la dona per, del marit, vull dir, no tenir dret a poder sortir de viatge, vull dir, necessitar els permisos del marit per fer moltes coses. Vull dir, jo personalment vaig viure en la, a final dels anys 60 a Barcelona, quan ja havia acabat, final dels anys 60 i començament dels 70, que hi havia molta oferta de feina, podies canviar de feina cada setmana si volies, perquè hi havia l'apertura ja de que venien empreses de fora i el règim s'estava debilitant i llavors hi havia molta oferta de feina. Clar, com a tècnica, en electrònica hi ha una convocatòria d'una plaça amb una empresa, bueno, amb un hotel, ens fan passar per un cribatge de no sé quantes entrevistes i tal, no? Una altra empresa, i al final em seleccionen. I el dia que m'haig d'incorporar a la feina, doncs em diuen que no puc, perquè la llei no permet que les dones facin el torn de nit, perquè l'empresa era una empresa que fabricava uns aparells d'electrònics i estava a la zona franca, i era pel torn de nit, en aquella època es feia molt la producció de les empreses en continu els tres torns, i llavors la llei no permetia que les dones fessin el torn de nit, no? Vull dir que la legislació en aquella època encara era absolutament discriminatòria, no?, per les dones. Per tant, tot això estava present, i les dones que me precedien, vull dir que ja estaven, quan jo vaig arribar, aquest tema ja ho plantejaven en les jornades. El que sí és un tema que no apareix tant en les jornades i que, almenys en els documents que havia llegit, el tema de la coeducació, el tema dels serveis públics, el tema de tot això, vull dir, hi era, no? El tema de l'amnistia, perquè hi havia les preses polítiques, tal, vull dir, tots aquests temes hi eren en aquell moment. El que jo descobreixo, i em va impactar molt, molt, va ser el tema dels maltractaments a les dones en aquella època, a començament dels anys 80. Va ser l'època que es va crear la primera casa d'acollida de dones a Barcelona, totalment clandestina, no es podia fer, bueno, no es podia fer donar a conèixer. I llavors les explicacions, com si en viu i en directe, de dones, no?, víctimes de violència que venien al nostre grup i explicaven aquesta experiència, i jo en recordo que em va marcar fins ara. Vull dir, per això el tractament a la premsa arreu, vull dir, no deixa de ser per mi un revulsió contínuament, perquè sembla que sigui una qüestió estadística i prou, res més, i quatre recursos públics, no?, que a mi em van a la seguida, que hi ha una petita retallada, doncs és el primer que retalla, però que no ha hagut un abordatge mai, malgrat la llei i tot això, integral, no?, de les víctimes de violència i la situació que està, i a mi és un tema que em va afectar molt. Òbviament, aquests temes, com podeu imaginar, a les jornades que ens feien visibles al carrer, que primer era el 8 de març, però després era cada 2x3, on havíem d'estar, doncs ens tancàvem a l'ICS, fins que ens feien fora per reivindicar la llei d'avortament del 88, que llavors ja s'estava, bueno, va trigar anys que es pogués fer. Ens tacàvem al despatx de l'alcalde, vull dir, es feia un avortament al mar d'unes jornades, vull dir, sortíem al carrer a enfrontar-nos, i a dir, havia de venir el papa i ens perseguia la policia, és igual, nosaltres anàvem vestides de mantellina i amb el que fos, i allà està, vull dir, que no era només el 8 de març, era amb els nostres lemes, bueno, doncs era la feina, era els sous, era la violència, era tot, vull dir, a veure, mirat tots aquests anys enrere, jo quan faig memòria d'això me n'adono que no ha canviat tant, que hi ha poquíssims temes que avui dia em puguem treure d'aquest llistat. Poder s'han suavitzat una mica, poder s'ha fet una mica de cos legislatiu que protegeixi aquests drets i tal, però la situació real
que continuem vivint de discriminació, el tema de la discriminació salarial, el tema de les violències, el tema de la divisió sexual, tot i que a les facultats, ara a les noies, però el tema de la coeducació a les escoles, vull dir, que hi ha una paràlisi, vull dir que el que nosaltres esperàvem, les esperances que teníem, que això canviaria i la democràcia facilitaria que tot això fos més ràpid. És que una cosa és canviar les lleis. No. És molt decebedora. Bueno, una cosa és canviar les lleis i algunes lleis s'han canviat. O sigui, les coses, ara teòricament, per exemple, és il·legal que cobrin més els homes que les dones per un mateix lloc de treball, el qual no vol dir que no sigui passat. Però perquè el que no s'ha canviat i que és difícil de canviar és la societat. És a dir, aquí els valors de la societat patriarcal estan molt impregnats, i no solament en els homes, sinó també en moltes dones. És a dir, que no és 30 anys o 40, 30 i pico, no són suficients per canviar una societat com la nostra. I quan ens trobem amb una situació de crisi econòmica, una situació difícil, molt de compte, perquè les dones són les primeres víctimes, i són les primeres víctimes en molts sentits. Abans d'anar al present, acabem, si us sembla, una mica, no? Perquè si no ens anem... Jo crec que també estarà bé després de fer una mica més de debat, no?, sobre com estem ara, però per acabar també de situar, hi ha un tema que no sé si també és coincidència, però em sembla que és destacable, que és que les dues teniu formació en l'àmbit de l'enginyeria, i ara que també parlàveu bastant d'aquest tema laboral, em sembla que és destacable, no?, per també la generació de la que formeu part, que hi havia molt poques dones en aquests àmbits, també n'hi ha ara poques, però en aquella època era encara més destacable. I quina havia sigut la vostra experiència en aquest àmbit laboral en concret i com havíeu gestionat, no?, això, aquesta situació? Bueno, mira, en el meu cas, quan, o sigui, jo a l'escola d'enginyers només estava jo. Tot el més eren nois, no? O sigui, que només hi havia una dona, que era jo. Quan jo vaig acabar la carrera, va aprovar els ingressos, perquè en aquella època eren dos ingressos per entrar a l'escola i després 6 anys. Llavors, quan jo vaig acabar, havia aprovat els ingressos una i després ja n'hi ha hagut més. Clar, el fet de que en el món del treball no s'esperava una dona, doncs era bastant divertit, no? Perquè quan vaig acabar, com deies tu, hi havia molta feina. O sigui, que agafaves la Vanguardia i podies trobar molta feina. I quan vaig acabar, doncs jo em dedicava a enviar cartes per segons les feines que sortien per allà. I a més, com que jo havia estudiat una enginyeria que ja no existeix, que era politècnica, és a dir, que tenia moltes possibilitats, perquè podia anar a electrònica, però podia anar a construcció. Però tant feina, molta. Llavors, bueno, quan em contestaven les empreses, era bastant habitual que posessin senyor Don Lauro, pensant que hi havia un error en el que jo havia enviat. Tot el mes anava allà i llavors, lo habitual era: ai, senyoreta, això no és per vostè. Amb la qual era bastant difícil trobar feina, perquè el que passa que jo en aquella època, que tampoc, ja he dit abans que no era massa feminista, també ho reprotjava a les dones, a les altres dones. Totes les meves amigues que havien estudiat amb mi el batxillerat, el 80% no estaven treballant. Ja es havien casat, tenien nens i no estaven treballant. I no havien buscat feina. Jo deia, bueno, clar, si només sóc jo que vaig per aquests morts de Déu buscant feina d'aquest tipus, difícilment la trobaré, no? Després podia reflexionar més pensant que per què passava allò que passava, no? Llavors jo, el meu pare era enginyer i em volia ajudar a trobar feina, bueno, i em vaig negar durant mig any, però al cap de mig any ja vaig acceptar que si em podia fer alguna gestió seria benvinguda. I llavors vaig entrar en una oficina tècnica. Allà vaig estar treballant durant
4 o 5 anys vaig començar a tenir nens, però, per exemple, ja sé que us escandalitzareu, però jo mai vaig agafar el descans aquest maternal. Agafava 15 dies i després tornava a la feina. Perquè clar, la meva perspectiva era una oficina tècnica petita, amb molts projectes. Si jo m'anava 3 mesos o 4, jo perdia allà el rol segur que tenia en aquell moment i la situació que tenia en allà d'això. Per altra banda, doncs tampoc em semblava que fos una cosa molt horrorosa, perquè tenia el despatx aquest, aquesta oficina tècnica estava molt a prop de casa de la meva mare i doncs jo me n'emportava el bebè i el que s'hi feia era sortir cada 3 hores i donava a mamà al bebè. Després tornava, quan sortia de la feina, doncs me l'emportava a casa i llavors això, treballava només fins a les 5 i dic només perquè en aquella època l'habitual era treballar fins a les 7 o les 8. Bueno, a partir d'això, de totes maneres va passar una anècdota en l'oficina tècnica, que és que es va posar malalta, hi havia una secretària i després érem 3 enginyers i 3 o 4 delineants. I la secretària es va posar malalta i portava un mes i mig perquè no sé què tenia, però bueno, bastant llarga l'enfermetà. I llavors resultava que quan trucaven al telèfon o trucaven a la porta, clar, també era culpa meva, perquè el primer que se t'ocorre és aixecar-te, no? Però ja es havia considerat com que era normal, no? Que jo era la que em tenia que anar i obrir, parlar amb per telèfon, etc, etc. Parlar amb un client, però si parlava amb un client llavors ja depenia de qui li havia de parlar, saps? O sigui, una... I llavors em vaig empipar i vaig agafar l'avantguàrdia altra vegada i vaig veure un anunci que demanaven un enginyer superior per dirigir una revista tècnica. I sense que pensés molt si... Bueno, total, que els vaig dir allà, a l'oficina, vaig dir, bueno, me'n vaig a una entrevista de feina i me'n vaig anar a aquesta editorial, una editorial anglesa, que feien moltes revistes. Hi havia revistes mèdiques, revistes... Hi havia una que es deia Mundo Industrial, per la que estaven buscant un director o directora. I, bueno, aquí em va passar una cosa molt curiosa. És a dir, que jo sempre, el 80% de les activitats professionals que he tingut han sigut quasi per casualitat, perquè arribo allà i llavors el cap de publicacions, que era un psicòleg, perquè hi havia revistes, ja he dit, més que res mèdiques, doncs tenia a sobre del seu despatx una fotografia del Pavlov. Pavlov. I jo hi érem 3 o 4 allà, quan em va tocar a mi entrar, entro, i se m'ocorre dir-li, el primer que li vaig dir és, ah, vostè és més del Pavlov que no de Freud, eh? I el tio em diu, i vostè és enginyer industrial? Sí, sí, si vol li porto el títol. I diu, doncs ja està, si vol la feina ja li dono. O sigui que me la van donar perquè vaig distingir el Pavlov del Freud, eh? no pels meus coneixements. I vaig dubtar molt d'agafar aquesta feina, perquè hi havia anat més perquè em havia emprenyat amb els de l'oficina tècnica que no pas... Però al final vaig pensar, ah, mira, doncs pot ser divertit. Bastant arriscat perquè no tenia ni idea de com es feia una revista, perquè vull dir que no coneixia res de publicacions ni de res, però al final vaig pensar, bueno, però això pot ser divertit, no? Perquè com a mínim estaràs al dia de les tecnologies i tal. I així vaig entrar a premsa tècnica i aquí sí que m'hi vaig passar molts anys, fins que després de l'adveniment de la democràcia, quan hi va haver les eleccions municipals, llavors em va entrar una espècie de mala consciència de millor seria que em fessis algun treball més per la societat que no pas estar aquí informant de tecnologies, però a altres caps d'empresa i tal i qual. I llavors vaig entrar com a enginyer municipal a Badalona, però contractada, no funcionària, no? I vaig estar allà doncs, 3 anys
Després dels 3 anys, aquella plaça es havia de cobrir ja, i feien, anaven a fer oposicions. I llavors jo tenia molts mèrits perquè havia estat 3 anys tard. Però m'ho vaig pensar i vaig pensar que jo no servia per ser funcionària, que m'acabaria tornant com alguns dels funcionaris o funcionàries que veien a l'Ajuntament, que hi posaven molt poca fantasia en la seva feina, ni molt poc, no sé, vaig pensar, vés a saber, et quedaràs aquí. Total, que ho vaig deixar, malgrat que en aquella època els que estaven contractats en la administració pública encara no teníem dret a l'atur. I després d'això, el que va passar és que molt ràpidament vaig trobar una persona que em vaig trobar, però 3 dies després de sortir de l'Ajuntament, estava passejant amb un dels meus crios i em vaig trobar un que em va dir: escolta, escolta, no saps de ningú que es vulgui, que per la premsa tècnica, no sé què, perquè vull crear una revista de robòtica. I dic: mira, tio, jo estic a l'Aptur. I per tant vaig tornar a entrar al món d'això i vaig crear la revista de robòtica, després la de CatCam, la d'automatització, i ja sempre he estat en premsa tècnica, perquè a més m'ha divertit molt, o sigui, que tinc que reconèixer que ha sigut una feina que m'ha interessat i divertit, el qual és molt important en la feina. La meva trajectòria és, bueno, és molt diferent, molt diferent. Jo crec que ja estiu que per començar a resoldre un problema, el primer que s'ha de tenir és consciència de que el problema existeix. Doncs jo no tenia consciència de que el fet de ser una noia fos un problema per determinades coses. Per tant, jo no lluitava contra res, perquè aquesta consciència no existia, i si alguna cosa em passava, pues no deixava de ser les coses que li passen a totes les persones, però no feia aquesta diferència de que a mi em passaven per el fet de ser dona. És a dir, que jo vinc d'una família molt humil, que sóc l'única, i d'un poble molt petit, molt petit, molt petit, de província d'Andalusia, que sóc la primera en la meva família que arriba a la universitat, i que són 98 nois i jo. Un d'aquests nois després va ser el meu marit i el pare de les meves filles. I jo allà em sentia com bastant florero, però d'aquella manera que, com que no sabies que ser florero amaga coses, doncs jo em sentia bé, perquè tothom em mimava, era l'única de la classe, tothom em mimava, i feien les carreres de cotxe per el carrer Urgell, amunt i avall, perquè hi havia 4 cotxes. I jo em presentava a la feina de tècnica perquè és el que era, i m'agafaven. Per què? Perquè tenia 18, 20 anyets i 21, i feia gràcia, no sé. Però de cop i volta em trobo amb una multinacional que sóc l'única dona que va amb bata blanca, perquè totes les altres dones estan a les cadenes de producció, o la de l'edifici administratiu, no? Que eren totes les administratives i tal, no? Però en fàbrica, que és on estava el laboratori, que nosaltres fèiem disseny de prototips, no? D'alta fidelitat i tal, era l'única que anava amb bata blanca, igual que els enginyers del laboratori i tal, no? I jo era tractada així, no, potser cobrava menys, segur, però mai vaig saber el que cobraven ells. Era un tema que no em plantejava. No sé, no vaig viure jo malament o com un problema, perquè no tenia consciència jo d'això, no? Ja us he dit que jo no havia llegit res, no sabia que hi havia aquestes discriminacions. Només vaig tenir una experiència ahir, que llavors es feien els contractes de 3 mesos, si anava bé, els tornaven a fer de 3 mesos, però llavors la tercera vegada ja t'havien de fer fixa, i si no havies d'anar al carrer. Llavors es feien trampes, moltes trampes, perquè la mateixa empresa creava empreses amb un altre nom, que eren de la mateixa empresa, i el que feien és que quan acabaves els teus terminis de 3 mesos, te feien el contracte, doncs, per l'altra empresa, i te fan. Bueno, en un moment donat, amb una noia de la cadena de producció, doncs, li feien una malifeta, una il·legalitat, no?
I bueno, em van parlar i vaig dir, judici els denuncies, clar, clar, i jo vinc amb tu, a magistratura, sí, sí, jo vinc amb tu, és clar, i bueno, ho tenia claríssim. A veure, jo venia fins als 22 anys, que em vaig fer atea de cop, així, jo venia d'una militància activa com a catòlica, però d'aquelles, de, bueno, quan estava al poble era cada dia i els primers viernes de mes. Després ja em vaig passar només un cop a la setmana, fins que bueno, un dia em vaig donar compte del teatre, no? I d'això, no? Però jo venia amb aquest sentiment de la justícia social, bàsic, no? De cristiana, no? Que les coses havien de ser així perquè era un dret, perquè era de justícia, no perquè jo tenia cap discurs ni de Marx ni d'un altre, no? Jo t'acompanyo, ai carai, demano permís a la feina i vaig a... Era el tribunal de no sé què, tenia un nom, del treball de no sé què, per aquí, o magistratura, per aquí a Ronda de Sant Pere, o per aquí. I em veig sola allà, i no hi ha ningú més, i la noia no hi és. I com que no es presenta i no hi és, i no hi ha ningú que jo conegui, doncs per esperar-me, torno a la feina, òbviament això t'ho descomptava, perquè era una absència justificada la que jo feia, no? I quan vaig a la feina, la noia no hi és a la feina. I llavors m'informen que és que l'advocat d'un i l'altre han arribat a un acord, li havien pagat uns diners i no s'havia celebrat el judici. I ell havia cobrat aquests diners i ja no havia tornat a la... no havia tornat a la... s'havia acceptat, no? Doncs ahir descobreixo també que aquestes coses passen. Jo pensava, no, que fes justícia, fes justícia. Jo no entenia que aquests pactes es poguessin fer, no? I aquest... Bueno, i comença Comissions Obreres a sortir una mica a la llum, en la clandestinitat, no? No, los demonios, finals de les 60, i aquests que fan aquest míting, que jo em quedo empadalida, jo vull parlar i vull fer, vull que el món sigui com ho estan dient aquest, no? I, bueno, i llavors fan reunions clandestines a cases, que no podem anar tots a la mateixa hora perquè hi ha vigilància, i ens trobem a casa d'aquest líder d'allà de l'empresa que ens reunia, i jo, joveneta, 18 anyets, un empresari, un capellà, que també van a la presó perquè va signar el manifest dels 1.000 que renunciaven al sou que els hi pagava Franco, no? I llavors vam haver de recollir diners, i el capellà venia a menjar a casa nostra perquè no tenia el rector d'aquí de Verge Montserrat, el va fer al carrer, bueno. I llavors allà anem a reunir-nos a casa d'aquest xicot, jo anava amb ell perquè era la joveneta, obre la porta i ve, es deia Manoli, me'n recordo perfectament la seva dona, Manoli, amb la bata de boatiner, saps, aquella, molt angoixada, i li diu, Paco, Paco, que el niño lleva no sé cuánto, i ell l'aparta molt així, i li diu, yo tengo temas más importantes ahora, ya te las arreglarás tú. I l'aparta, i anem cap a la sala, que hi ha un sofà d'aquell de Sky, el típic que es té una sabata, és que tinc aquestes imatges així, no? I llavors ens fa tota la reunió el míting. I com que va treure una gerra de vi i va posar vi per a l'altra gent, jo no, en aquella època ni... Després, a la seva dona en algun moment la cridarà, que s'uneixi, no? A nosaltres, no sé què. No. No, la dona va venir amb les sabatilles, no? I ens, no? Jo després vaig veure, no, que no era el mateix, no? La revolució, el canvi, no sé què, i què era el tracte que estava havent-hi allà, en aquella parella, ho vaig... O sigui, són coses que vas descobrint perquè ets curiosa, perquè ets inquieta, perquè et fas preguntes, perquè ningú no m'havia explicat, no? Per tant, jo vaig descobrir això, però jo personalment no ho visc malament. No ho he vist malament, perquè no tinc consciència de la discriminació. I com que no la tinc, no la detecto. Detecto coses quan les veig fora, no? Per tant, en aquell moment, florero, que suposo que és el que era, però com que no havia descobert el que això amagava darrere, doncs no ho patia, no ho vaig patir. Bueno, no tinc consciència d'haver-lo patit. Així com el casar-me i la maternitat. No pas amb la parella, sinó de cara enfora. És on hi ha el xoc, aquest, diguéssim. Abans de casar-me,
Jo no tenia... No és que no fos feminista, és que no sabia que això existia. Perquè el feminisme, bueno, és irreversible, vull dir, quan et fas, et fas. I quan ets, ho ets. Quan tu creus, no? Però jo és que no sabia què era això. No sé si he contestat. Sí. Sí, el que... Bueno, era el tema que sí que la teva experiència dintre d'aquest àmbit més tècnic va ser diferent a la que comentaves ella, perquè sí, després et vas canviar d'àmbit sí de treball. Ah, bueno, el que sí és veritat és que la meva formació tècnica, en aquesta curiositat, aquest interrogar-te sobre per què passa això, entrar en els grups, ja a començaments dels 80, els grups de dones, a mi la formació tècnica no em servia per donar-me cap tipus de resposta. Jo sabia muntar molt bé el super heterodino i m'havia fet la meva pròpia tele i el meu propi... Però això no. I llavors pensava, bueno, jo necessito recursos, no?, conceptuals, d'anàlisi, de... que em permetin avançar. I llavors és quan dic, bueno, me n'haig d'anar a formar-me més. I me'n vaig a la universitat i estic un any passejant-me sociologia, econòmica, filosofia, no sabia que havia d'estudiar, i d'estropeació a l'antropologia. I ja m'hi quedo, i amb les criatures petites faig això, i ahir sí que vaig fer un salt, no?, diguéssim, qualitatiu, en quant a la meva possibilitat d'accedir a recursos conceptuals, no?, que em permetissin no tant respondre, sinó el perquè. Més aviat m'ajudaven a saber per què jo em formulava les preguntes, més que donar-me la resposta, no?, que això costa més. Però per què tu et qüestiones, per què tu et preguntes, sí, que això em va ajudar. I a partir d'ahir vaig deixar l'electrònica, vaig deixar tot, i a partir del 87 vam muntar CEDIS, el primer centre d'estudi, que era com una associació. Érem 10 o 12 dones, no?, que ens coneixíem del feminisme, de l'assemblea i de tal, i perquè ens vam posar, hi havia un altre centre d'estudis, que es deia Estudis, precisament, em sembla que tu el coneixies, aquest centre, i a partir d'ahir ja està, ja tota la meva vida professional, diguéssim, ha estat sempre ja lligada més a respondre. Continuar preguntant i a buscar respostes. Hi ha un tema que heu anat comentant tota l'estona, que és el tema de la maternitat, no?, del fet de ser mares, com això també us va agafar en aquest moment d'implicació en el moviment feminista. I us volia preguntar quins eren els discursos feministes que hi havia aquell moment respecte a la maternitat, no?, que això que estem parlant de que allò personal és polític, aquesta era una de les qüestions també que van sortir com una qüestió política i com que era necessari tenir un debat col·lectiu sobre com s'estava gestionant la maternitat. Us volia preguntar quins eren, no?, com el moviment feminista plantejava discursos sobre aquesta qüestió i també des de l'actualitat una mica com veieu aquests discursos que hi havia en aquell moment i com us afectaven a vosaltres. A veure, jo, discursos sobre la maternitat, aquest és un tema molt, molt difícil, en el meu punt de vista. És més, jo penso que el feminisme té dos temes que sempre li han resultat difícils i que llavors ha buscat maneres de contestar molt, molt, molt simplificadores. I una, per mi, és la maternitat i l'altra és la... tot el tema de no sé com ho diria ara. Llavors, parlem de la maternitat. La maternitat, jo en aquell moment la plantejava amb poc. Evidentment, en el meu cas, jo considero que... Jo sempre he dit que he sigut una mala mare. M'he estimat molt els meus fills i els meus nets encara més. Però, bueno, més vull dir perquè he tingut més temps per dedicar-li. Però no vaig... Primer, la maternitat per mi no era un objectiu i per moltes dones de la meva generació ho era. Jo es deia sempre que jo havia quedat embarassada com les gates. És clar, en aquell moment no preníem anticonceptius, per tant, quedaves embarassada, no fallava. Però, per exemple, jo vaig tardar, perquè em vaig casar i vaig tardar un any i mig o així a quedar-me embarassada. I em va passar bastant pel cap allò
deu ser que, no, que tu no serveixes per això. Tampoc em va angoixar molt, però just vaig començar a planejar anar-me'n a fer un curs d'energia nuclear a Londres, i just quan començava a muntar va ser quan em vaig quedar embarassada, i llavors després ja sí que servia, perquè en vaig tenir 4, tots seguidets. Però jo penso que el tema de la maternitat ha sigut més... s'ha abordat més des del feminisme, amb una cosa com d'una creació, que potser és certa, de la mística de la maternitat. És una cosa, és una experiència que jo no he viscut, jo no he sentit una especial felicitat. Jo m'he estimat els meus nanos, els he cuidat molt bé, m'he ocupat molt d'ells, i segueixo tinguent una excel·lent relació amb els meus fills, però no hi he posat aquest to místic que a vegades veig que s'hi posa, de mística de la maternitat. És dir, tot l'embaràs, jo l'embaràs el vaig viure, em vaig assabentar que estava embarassada del meu fill gran quan estava de 3 mesos, perquè jo tenia unes regles sempre bastant desordenades, i de 3 mesos em trobava com fatal, i vaig anar al metge de tota la família, de tot, no sé què em passa, estic marejada al matí. I em mira una mica i em diu: escolta, nena, potser que te'n vagis al ginecòleg, perquè com a mínim estàs de bastant temps. Per tant, no puc parlar massa, tinc la tendència, però que segurament és injusta, i a més deu ser de que ja soc massa vella, de criticar aquesta espècie d'això que en dic la mística de la maternitat. Em sembla bastant raro donar de mamà fins als 3 anys, bueno, tot això que, bueno, és una opció. O sigui, jo considero que és una opció que implica una opció de vida, no? O sigui, que no és cap disbarat el que una persona faci en el seu projecte durant uns anys, doncs la maternitat, els fills i el cuidar dels fills. Però en aquest aspecte jo no sóc un bon exemple. És a dir, ja he dit que inclús no agafava les vacances, bueno, les baixes maternals, perquè no sé, perquè em semblava que allà seria complicat per la marxa de l'oficina tècnica, i perquè també bueno, no ho trobava. Bueno, tinc que reconèixer que quan va néixer el segon, jo els tinc tots que es portaven 2 anys cada un, no? O bueno, n'hi ha uns que es porten menys, un any i 8 mesos o així. Quan vaig tenir el segon, com que el Roman encara era molt petit, la meva mare i la meva sogra, que això no pot ser, que has d'agafar almenys un mes i mig o 2, que no sé què. I vaig agafar un mes i pico, quasi 2. Vaig quedar a casa, diguem. I anava al parc amb els nens. Però és que ja dic, és que jo sóc una mala mare. Jo anava al parc amb els nens, i esclar, les converses que podia tenir amb les senyores del costat en el parc, doncs m'interessaven molt relativament. Estava interessada en coses que no hi tenia accés. Vull dir que, bueno, jo estic explicant la meva experiència, que evidentment no és exemplar. O sigui, no puc dir que... Sí que tinc a dir que els meus fills, em sembla que, no sé, tu els coneixes, em sembla que són normals. Que tampoc ha sigut un desastre. A veure... Perdó, només una cosa, que quan deia que l'altra cosa que no es podia tractar, per resumir-ho, perquè ho veia més ampli, però per resumir-ho, és la prostitució. És a dir, les respostes que tenim, que té el feminisme respecte a la prostitució, són sempre molt conflictives, i sempre les discussions... perquè, clar, hi ha una solució, primera que fàcil, que és la de dir es prohibeix la prostitució, etcètera, etcètera, i hi ha altres reflexions que s'han de fer, no? Però només era això que volia dir, que seran dos temes difícils i molt propis de les dones. Estem parlant d'una època
en el que és fàcil imaginar que la presència de les dones en espais d'activistes, van sigui de partits polítics o del moviment feminista, era molt minoritària en relació als homes. Era fàcil, és d'això, primer, perquè hi havia el tema de les famílies que no tenien cap tipus de suport, quan les mares, vull dir les mares, les dones que eren mares, la que era la presència minoritària, no les dones que no tenien responsabilitats familiars, perquè no hi havia recursos. Encara en aquella època hi havia moltes famílies que vivien dos i tres generacions i llavors es podien donar aquest suport de les àvies i per poder anar, no? I tampoc no hi havia una consciència del dret a la llibertat estar, doncs, per part de dones que moltes vegades eren inclús deficitàries en el tema cultural, no? I havien d'anar, es van crear les escoles d'adults, que deien, no? Perquè hi havia altres prioritats i també era difícil justificar davant de la parella amb la mentalitat, si avui ja encara ho tenen difícil dones, la mentalitat de la parella, aquest activisme de les dones que deixaven les criatures amb no sé qui per anar fent el seu acte. Això vol dir que jo, la majoria dels grups, en el cercle en el que jo em moc, la presència de dones, mares, activistes, mares, és molt petita, és molt baixa. De tal manera que, si més no, durant tota la dècada aquella dels 80, i jo diria que inclús part dels 90, jo tinc un sentiment de soledat com a mare, perquè jo no sóc una mare mística, jo sóc una mare enamorada. Ho sento, ho haig de dir així perquè no sé dir-ho d'una altra manera. Dic, no és que adori el fill perquè els fills són destinats, que no, jo és que les gaudeixo sempre, igual que ara les criatures, perquè m'han agradat sempre molt les criatures. Llavors les gaudeixo fins a emocionar-me de tenir-la, vull dir, emoció d'alegria, no? I llavors, les criatures, ja sabeu, i per què? I per què? I per què? I a mesura que es fan més gran, aquest per què augmenten. I cada vegada són preguntes més difícils. I jo trobava a faltar no tenir companyes feministes en les que poder compartir, escolta, quan una filla et pregunta i tu només has dormit amb el papa o has dormit amb un altre home i jo puc dormir amb un nen i en l'escola els nens, que es va posar de moda les assemblees, no? Les escoles que feien assemblea, com per la democràcia, i es va... Només parlen els nens a les assemblees, i les nenes no podem parlar, no ens deixen parlar, i al pati no tenim espai. Com les expliques, no? Com les explica la discriminació, tot això? Jo tenia necessitat de compartir amb companyes feministes, si ja l'havien viscut, com ho vivien, elaborar aquest tipus de resposta de la una maternitat responsable però amb una visió ja feminista, diguéssim, no? I jo no trobava, vaig començar a agafar-me, me n'anava a la Herzer, allà al Balmes, no? I tot el que trobava, d'adolescente i su mundo i l'adolescente, los adultos i l'adolescència, no sé què, me l'agafava tot, perquè estava també necessitada de trobar com enfrontar això. Per tant, el tema de la maternitat es plantejava, estava present, però no com una vivència, un dret a ser mare o a no ser-ho, no? Sinó més aviat per reivindicar recursos, serveis públics que donguessin suport a aquestes dones que eren plenament conscients de que assumien la pràctica totalitat de la responsabilitat física i emocional i de tot tipus de la cura de la família, no? En aquest sentit sí, però la vivència de la maternitat, no? En el que significa, no? Per a tu com a dona, no? Viure aquesta que qüestiona, no? Que et planteja, no? Més enllà dels ajuts, més enllà de la qüestió més de suport. Jo no la vaig viure. Després sí, ara, bueno, no ara, vull dir, ara d'avui, vull dir, ja fa temps, no? Vull dir, no només el dret a
a ser mare, sinó el dret a no ser-ho per ser dona, m'entens? Vull dir, això ja està present, òbviament, que no podia estar d'una altra manera, i sí que és. I a més, com el moviment feminista, ara, des de fa uns anys, és cuidadora de les mares. Vull dir, el moviment feminista, vull dir, nosaltres, quan vam obrir que la dona, l'any 88 a la Gran Via, però de seguida ens vam anar a CASP, es obria l'espai infantil, perquè això no fos una limitació, perquè les dones poguessin venir a les reunions, perquè posar recursos que tenia de cada dona per posar alguna altra dona que tingués cura de les criatures, perquè les mares hi poguessin estar, i les reunions les fèiem en cap de setmana, perquè teníem, vull dir que el moviment feminista no només ja ha reflexionat, sinó que a més ara, doncs, ja dic, que són això, curadores, diguéssim, les mares, no? Però en aquella època jo vaig sentir la soledat en aquest sentit. Sí? Tenim encara una estoneta que jo crec que estaria bé obrir també el torn de paraules i si voleu participar, fer preguntes o reflexions. Coses que han dit, allò que com que hem de fer una síntesi, tant síntesi, potser diem coses que vosaltres queden... Jo us vull agrair el fet que hagi compartit les vostres experiències. Perdona? Us vull agrair el fet de compartir les vostres experiències, perquè penso que això ajuda a pensar-nos en el present, però també en funció de tot el passat i tot el que hem arribat, on hem arribat, que ha estat això gràcies a la vostra lluita. I hi ha dues coses que m'he quedat del que heu dit, que m'han ressonat molt i que penso que són clau. Una és quan deies això, que el canvi de valors no s'ha produït, i ho relacionava amb el que deies tu de la consciència del problema o dels problemes. I crec que aquests dos factors són el que potser avui en dia hem d'incidir més. I no sé, crec que tenen relació i que són punts que potser estaria bé debatir. No, és que és cert, o sigui, hem aconseguit, s'han aconseguit moltes coses, perquè també s'ha de dir, mirat des de la perspectiva dels meus 80 anys, diguem, o sigui, d'una Espanya dels anys 50 i dels anys 60 amb ara, doncs la veritat és que s'han aconseguit moltes coses. I a part dels canvis de la llei, amb totes les a vegades limitacions que tenen, però s'han aconseguit, també la presència de les dones està molt més present, no solament, bueno, està en la política, està inclús en les empreses, inclús en les empreses tecnològiques. Després hauríem de parlar què vol dir això, però bueno, de moment hi ha més presència, no, de les dones. Però la societat en si, jo crec que no ha canviat, però ha canviat poc. Perquè sempre deu ser un procés molt lent. O sigui, quan mires la història veus que els canvis de valor d'una societat els pots mirar en perspectiva després de passar 100 anys. Vull dir que no és fàcil els canvis en aquest sentit. Per altra banda, ja s'ha produït un fenomen que a veure vosaltres què penseu, però jo el considero bastant preocupant, i és el que en defineixo una mica com que els homes han colonitzat a les dones. És a dir, tota aquesta presència de dones en política, i que és important, perquè no és allò, és important en aquest moment, és Anglaterra, és Alemanya, que són potències importants, on el cap de govern és una dona. Llavors, ara, quin comportament té aquesta dona? I quan ho dic en respecte a la política, ho dic en respecte a les empreses. Jo he tingut contacte per la feina amb dones molt situades en els llocs alts de multinacionals, però és que són en la guerra com la guerra. És a dir, són més competitives que els homes. I per això hi han arribat. Que en aquest aspecte és en el que dic que caldria pensar-ho, perquè
perquè jo això ho defineixo com la colonització de la cultura masculina. És a dir, no, nosaltres volem arribar a un lloc i per tant, doncs, bueno, assumim la competitivitat, tot el que faci falta per arribar a aquest lloc. Amb la qual és bastant un fracàs, no? Em refereixo que en aquest sentit, i que per tant hi ha dificultats. Sempre tinc l'impressió que en aquest moment cada vegada més, o sigui, no s'ha notat, quan les dones han arribat al poder no s'ha notat la diferència, per exemple, no? Així és com a caricatura quasi és la senyora Thatcher, no? Però vull dir que llavors, no sé, tu a veure què opines, què has viscut més. Bueno, sí, tot el que has dit, més o menys estic d'acord amb tot el que has dit. No, és que anava donant voltes. Les coses que et preocupen són les que també em preocupen a mi. Jo primer voldria dir que jo, com que he viscut tot aquest període que vosaltres estàveu parlant, l'he viscut a fora, a l'arribar aquí vaig trobar que havien canviat moltíssim. O sigui que inclús a vegades he pensat que les dones espanyoles han canviat i han anat més lluny que les dones americanes. Bueno, llavors ja ens hauríem de posar més detalls i coses, però sí que, però molt l'he trobat. I a més, és que ho notes a tot arreu. Sobretot ara ho noto molt entre la gent, diguem, de 30 cap avall, que ja és una altra generació que ja no té res, quasi no li queda res de la mentalitat que nosaltres portàvem dels anys 50 i 60. S'ha desfet de molts prejudicis, perquè a nosaltres ha sigut també qüestió de lluitar per fer el personal polític, hem tingut que lluitar molt amb nosaltres mateixes, les pròpies contradiccions nostres. Jo per una banda em sentia feminista als anys 60, per altra banda no me'n sentia, perquè pensava, aquestes americanes van massa lluny. O sigui que aquesta és la contradicció de ser mare i no voler ser mare, de fer feina i no voler ser el mercat de treball i no voler ser del tot el mercat de treball. Tot això crec que ens creava unes contradiccions que era molt difícil de tractar-les de pressa. O sigui que ha sigut anys de lluitar i d'arribar a on estem ara. O sigui, jo crec que el canvi sí que ha sigut enorme. Però, per altra banda, jo crec que el problema que em preocupa a mi, que s'assembla molt al que deia la Laura, és que ens hem deixat seduir pel neoliberalisme. O sigui, els anys 70 i fins a mitjans dels 80 hi havia el feminisme, als Estats Units es veia el marxista, el socialista i el radical. Allà eren les grans teories que anaven amb el marxisme, amb la socialdemocràcia, i amb un feminisme més radical que no estava tan ocupat, tan connectat amb les corrents polítiques, però que era molt radical amb qüestions de sexualitat, amb qüestions de, diguem, avortament, lesbianisme, una sèrie de coses, divorci, tot això que tenien més connectades amb lo personal, realment. I llavors eren el que en el món anglosaxó en diuen les grans teories dels anys 70 que van desaparèixer amb el postmodernisme dels anys 80. Llavors ens vam fer un lío, que un lío en el sentit de que ja no ens funcionaven aquelles teories, aquells paradigmes que teníem, però jo crec que el que sí que hi va haver és una gran incorporació de dones al mercat de treball i cada vegada es va fer més normal que les dones fossin com homes o que perseguissin uns camins que abans els havíem associat amb els homes. Però que ha passat els anys, diguem, a partir del 90 i a partir del ja el segle XXI, és que moltes dones han arribat a ser el que veiem que han arribat a ser i que no ha canviat suficient. En molts llocs sí, o sigui, hi ha estudis que diuen que les dones empresàries funcionen i administren les empreses d'una manera, vull dir, empresàries que realment tenen poder, això ho deus saber tu, Laura, que sí que funcionen d'una manera diferent. O sigui, això són estudis basats que no totes les empreses, però es pot qüestionar unió o no, però n'he vist alguns, no? Que funcionen d'una manera diferent, que tenen un sentit de justícia que els homes no tenen, etc. Però, a part d'això, a mi el que em fa plorar
és el que va passar ahir abans d'ahir, veure que les dones en representen tipes a Alemanya, invitades per la Merkel, on hi ha la Christine Lagarde, la filla d'en Trump, bueno, és que em fa plorar de veure això, aquí m'ha arribat, és que és molt trist, no? Sobretot la imatge, el símbol de la filla d'en Trump és que és difícil d'empassar-t'ho, no? O sigui, llavors jo crec que en el fons és un producte d'això, del que diu una americana, la Esther Eisenstein, que parla de la seducció del feminisme, o seducció, no, del feminisme, de les feministes, per aquesta, diguem, sortir del mercat de treball i èxits que més que res van d'una capa mitja cap amunt, èxits per part de moltes dones, professionals, etc., i ens hem deixat seduir per això. I hem perdut aquell esperit que teníem als anys 70. Bueno, sí, però és que... Bueno, perdona. No, digues. No, només anava a dir que jo crec que hi havia un feminisme polític, polític i per tant, que no es limitava a la ideologia feminista, sinó que tenia els contactes amb altres... Amb els plantejaments sobre les diferents formes de la societat, que aquest és el que jo estic dient sempre que ha fracassat totalment, i per això jo dic que el que no estava fracassat i hi ha que acceptar-ho. Llavors queda aquest que tu dius, que li pots dir seduït per el neoliberalisme o li pots dir que ha adoptat les mateixes tàctiques que adopten els homes en una situació així, i després un feminisme més radical, però amb poca incidència política, perquè no ha buscat, ni ha buscat còmplices, ni s'ha tancat massa en si mateixa, i per tant ha tingut molt poca incidència política. Per tant, bueno, són els dos mons, i aquest del mig que s'ha mort i que no passa res, ja en vindrà l'altre. No, jo volia... A mi em costa molt quan personalitzem en algunes dones buscar la culpabilització de les dones. Igual que tampoc els homes a nivell individual, tot i que n'hi ha alguns que sí, que ho són, no? Perquè jo crec que tot això ho marca un sistema molt més ampli que si el patriarcat i que va de la mà i en comunió permanent amb un sistema econòmic ple d'interessos per afavorir precisament tot això i amb un altre més. Aquesta colonització són els homes els que tenen l'experiència de colonitzar, no només les dones, sinó els territoris i les poblacions i els grups socials. Vull dir, que és una pràctica tant del patriarcat aquesta, que jo crec que si en els darrers anys hi ha una davallada com més cap a postures més generals d'aquests neoliberals, jo te deixo a pensar que és una reacció de defensa davant d'un altre corrent forta que se les imposa, que és la marcada pel feminisme. No el feminisme aquest que s'ha deixat encollir per les institucions, no? I que s'ha quedat sense discurs perquè no ha qüestionat el sistema, sinó que només ha pensat que amb els canvis legislatius tot l'altre vindria donat, sinó per aquest feminisme que hi és, i és molt, dona molt de goig veure com cada vegada, amb totes les mogudes que estem fent, que ens estem movent, la quantitat de dones joves que ho tenen clar, que s'estan acostant, aquestes dones no tenen portaveus en cap diari oficial, ni les notícies, ni enlloc. Vull dir, no, són aquests els que tenen el poder, els mitjans de comunicació, per agafar el micro, per seduir. El patriarcat també sedueix. Sedueix a totes les persones que li segueixen els seus patrons, no? I que li segueixen el seu ritme. Per tant, jo crec que mentre no ens qüestionem
que és aquest sistema el que realment sedueix a tot un seguit de persones perquè hi ha molts interessos pel mig, doncs clar que sí, que hi ha dones també seduïdes per això, vull dir, igual que hi ha altres col·lectius, no? Però no vull culpabilitzar-les en el sentit com si haguera sigut una opció, no? O sóc feminista o m'apunto a aquesta moguda de del Banc Mundial. No, jo no crec que hem tingut aquesta opció, jo crec. A veure, escolta, jo no vull culpabilitzar a ningú, però hi ha determinades senyores que han tingut la possibilitat d'adoptar una... perquè tenen superformació, s'han mogut pel món i podien actuar d'una altra manera. Però no em dedicaria a carregar-me-les, però vaja. Però tu creus que el feminisme s'arriba per la formació? Home, no. Però, a la consciència feminista... S'arriba. I una cosa és que tu tinguis la consciència, s'arriba també per la reflexió. Per la reflexió. I per reflexionar davant de el que em passa a mi, però també el que està passant a la societat, i per tant, quina és la relació meva amb la societat, doncs és com s'arriba, crec jo, a tenir una visió diferent de la clàssica, i si vols dir-li patriarcal, digue-li patriarcal, encara que la família... Ara jo crec que ja és... Que la família patriarcal ja tampoc existeix, però bueno, existeix l'organització patriarcal, que és l'autoritat, que és tot això. Jo, hi ha senyores que arriben al poder que considero que, si no les vols criticar perquè són dones, però... No. Són ja... Ja hauríem d'anar plegant. Sí, no, no és per això. A veure si hi ha algun altre... Digues. Bueno, pues muchas gracias por vuestras historias. De hecho, cuando estabais contando las historias, tenía sentimientos encontrados porque decía... Pero si ya lo han vivido hace mucho, yo lo he estado viviendo hace poco, ¿no? ¿Cómo puede ser posible que las cosas no hayan cambiado? Pero luego digo, no, claro que han cambiado porque estoy aquí, ¿no? Estoy aquí y estoy escuchando que hay espacios de diálogo, de reflexión, que antes no lo podíamos tener. Mi historia más o menos va como la suya, pero sin hijos, y entonces decidí cortar y empezar a hacer mi propia vida, ¿no? Lejos de una relación. Entonces, claro, aquí todavía en España no se hablaba de feminismo, o si se hablaba, no se hablaba en los ambientes donde yo me movía. Me fui a Perú y ahí estuve trabajando en un lugar donde recibía mucha población con maltrato. Entonces estuve atendiendo a esa población con maltrato y me empezó a resonar mucho, ¿no?, el feminismo. Iba leyendo, iba buscando información y empezó a salir mucha información sobre él. Cosa que utilicé para hacer llegar a una población que está bastante lejos de, ¿no?, del centro de Perú, y empecé a hablar allí de feminismo, sin saber de feminismo. Y luego cuando he vuelto aquí a España, me encuentro que por todos los lugares por donde voy, escucho feminismo. Pero claro, aún no sé dónde puedo encontrar, ¿no?, personas con las que poder reflexionar. No sé si me podríais comentar algún lugar y para poder acercarme y... Y entrar un poco más, sí. Encantadísimas. La verdad que sí. Pues eso, muchas gracias. Bueno, yo la verdad es que me ha parecido que las vivencias que habéis planteado, como por edad estoy en la generación, me han hecho reflexionar mucho. Y también creo que plantean muchas paradojas, ¿no? Lo que habéis dicho, yo creo que esta sesión, volverla a escuchar calmadamente y analizarla, sería muy interesante, porque yo creo que hay estos sentimientos encontrados entre esta sensación, que es la que me gustaría que, no sé si nos queda mucho tiempo, ¿no?, para reflexionar, entre esta sensación de que hay cosas que no han cambiado, pero cuando os oigáis las cosas que habéis contado, en realidad lo que estáis contando es que todo ha cambiado muchísimo, ¿no? Porque desde los detalles de que en un aula erais la una entre 90 o entre la una y 48 y que en una empresa erais las únicas y que
habéis tenido un montón de hijos a unas edades muy tempranas, cuando ahora se tienen pocos a unas edades muy tardías. Quiero decir que habéis hablado de cantidad de cambios demográficos, de cambios en las estructuras asociativas, de formas distintas de estar en el mundo privado, en el mundo público, ¿no? De libertades que no teníais y que ahora vuestras hijas sí, de autonomía que no teníais y ahora también, de cambios legislativos. O sea que yo lo que veo es que las cosas han cambiado mucho más de lo que no ha cambiado. Lo que pasa es que, no sé, las mujeres con qué nos medimos muchas veces, ¿no? Yo tengo esta sensación ahora no hablando como mujer de más de 65 años, sino hablando como historiadora. Tenemos un nivel de exigencia en lo personal y en la reflexión de lo que hemos hecho, yo creo. A mí me parece muchas veces desmedida, porque si lo miras con ojos de historiadora, y ahora hablo desde mi profesión, lo que yo veo es que las cosas han cambiado muchísimo. Si yo veo la experiencia de mi abuela y la comparo con la de mi madre, y la comparo con la mía, y la comparo con la de mi hija, que tiene ahora 35 años, claro, las posibilidades, las opciones que mi abuela tenía fueron prácticamente nulas. Las que tuvo mi madre eran pocas. Las que yo he tenido son muchos más, y por no hablar ya de las opciones de mi hija, en todos los terrenos, elegir con quién estar, con quién vivir, casarte formalmente, no casarte formalmente, vivir como una pareja de hecho, tener un hijo biológico o tenerlo de otra manera. Quiero decir que los cambios han sido brutales y me parece, si me permitís, que perdemos un poco la perspectiva y nos negamos lo mucho que hemos sido capaces de contribuir a ese cambio. Entonces, me parece realmente que tendríamos tal vez que no ser tan exigentes una vez más, en este caso con la historia a la que hemos contribuido, ¿no? Porque además yo creo que no solamente hemos cambiado muchísimo la vida de nuestras, no solamente de nuestras hijas, sino que nuestras nietas podrán ir mucho más allá, sino que la transición no hubiera sido lo que es. O lo que ha sido, que también pensamos que la transición ha sido poco y que fue una estafa y que en realidad no hicimos nada, pero la transición hay que verla también como un cambio cultural enorme de las relaciones entre hombres y mujeres. Y eso, si vosotras no hubierais estado allí, tal vez no hubiera sucedido. Entonces, simplemente me parece que habéis contado un montón de cosas que permiten que, si se puede hacer una balanza, no sé si no es un poco más positiva de... Pero sin embargo tenemos, ¿no?, este sentimiento de amargura, de que hay cosas que no han cambiado. Pero claro, no lo podemos todo. Hemos sido madres y trabajadoras y activistas y militantes. Y bueno, tal vez no hemos llegado donde hubiéramos querido, pero hemos llegado muy lejos. Y yo creo que a la hora de delegar la transmisión a la generación siguiente, también es importante dar una visión positiva de que se puede. Entonces, pensar más en lo que no se ha hecho que en lo que se ha hecho, me parece que en el diálogo con la generación más joven, yo lo veo como algo tremendamente negativo y que además pone sobre la mesa, una vez más, me parece, esta autoexigencia tan brutal que ha tenido unos costos muy importantes sobre nuestras vidas, ¿no? Y que además ahora resulta que en vez de valorar lo que hemos hecho, nos estamos castigando por lo que no hemos hecho, ¿no? Hay que dejar que la generación siguiente un poco siga también este camino y verlo como una cosa colectiva, ¿no? Que nuestra generación no podía hacer más. Yo creo que no podía hacer más de lo que hemos hecho. Yo creo que hemos hecho muchísimo, ¿no? Bueno, si me dejas solo un punto. No, solo un momento. Es decir, que lo que pasa es que soñamos, y es importante, soñamos que íbamos a cambiar la sociedad. Es decir, que íbamos a resolver todos los problemas de la sociedad, no solo el problema de las mujeres. Soñamos que la economía sería diferente y a todos sería igualitario. Soñamos la revolución. Y claro, ahora pues nos sentimos un poco frustradas y por esto yo digo que fracasamos. Estoy absolutamente de acuerdo en que el cambio visto en perspectiva pues es muy grande. Pero es que soñamos cosas que no han pasado. Esto también les toca a los hombres. Ah, no, todos han fracasado. No, sí, cuando lo comenta alguien siempre lo digo, bueno, todos habéis fracasado, tampoco nosotros hemos...
Pero es verdad que no hemos cambiado la sociedad por esto. Bueno, no solamente es que ahora veo hay cosas peores. Muy, más reaccionaria. No, no, es que ahora es una época horrible, sí, es más reaccionaria que nunca, pero bueno. Y, pero no es cuestión de darnos las culpas a nosotros. Ah, no, claro. Sí. Jo només voldria fer un apunt sobre això, i és que jo penso que aquest somni segueix molt present i jo el veig en dones que es dediquen al món de la política i que estan en partits que potser són més minoritaris, que són assemblearis i que tenen el feminisme com un punt central en el seu ideari polític. Llavors crec que quan deies això que havia fracassat, jo crec que no, que al contrari, el que passa que és això, que no és majoritari i que implica doncs, que s'han de prendre els privilegis de qui els té, i això és una cosa que és una lluita, vull dir que no és fàcil. Jo diria que hem de parar de pensar. L'altre dia vaig fer una conferència i sobre qüestions de... Bueno, és igual. Alguns dels estudiants que hi havia allà em van preguntar què faria, com tracta la qüestió del techo de cristal? Sí. Jo dic, pareu de preguntar-vos del techo de cristal. Pensem en totes les dones del mig cap avall i de tot arreu, però sempre ens preocupem del techo de cristal. Sí, i el no tens raó amb això. Sí, ens hem preocupat massa. O sigui, quan, per exemple, veus la vida pública, es veu molt, no? Els diaris de cada dia, les dones que surten, la senyora Merkel, i tots aquests... És que són aquests els que s'han preocupat. Tot. I ara els grups d'empresàries que hi ha aquí a Barcelona que es preocupen del teixo de cristal. Bueno, està bé, però és que... I per què no parlem més de la gran majoria del 90% de les dones? Eh? I els problemes els hem enfocat massa de veure com pujaven les dones cap amunt en lloc de... la igualtat que s'ha ensenyat. No, però el que tu has dit, jo estic encantada i a més no diré mai més que hem fracassat. Diré que nosaltres ens vam parar i que altres han agafat la... que és com és la història. No? Jo volia ressaltar que una de les... tinc com dues experiències de goig, no? De la meva vida, no? Les experiències vitals d'aquelles que han marcat la meva vida. Una és la maternitat i l'altra ha sigut conèixer què és el feminisme i sentir-me feminista i que ja ho seré per tota la vida. O sigui, a mi el feminisme m'ha fet una dona lliure, m'ha enfortit, m'ha donat força, m'ha fet capaç i sobretot m'ha omplert de energia positiva en la relació amb altres feministes. I per mi això mou. Vull dir, jo dic que no hem aconseguit tot el que volia, no hem aconseguit. Jo sí que vull fer aquest reconeixement i també les nostres predecessores. La meva àvia analfabeta va tenir tota la vida en aquell poble dos parades al mercat, dos, i les portava ella totes dues, i era analfabeta, i va portar tota la vida. La meva mare, amb tres nois, en un poble petit, va haver de patir les crítiques perquè l'única filla que tenia se n'anava i se n'anava a estudiar una cosa que era d'homes. I ella va dir que les nostres predecessores, la nostra genealogia, la tenim a dintre. Si jo no hi hagués tingut també aquestes dues dones fortes al meu costat, l'àvia i la mare, que són les que... El meu pare no s'hi va oposar, el meu germà està però va ser elles que van dir, vull dir, jo tinc a nivell personal aquesta genealogia i les dones col·lectivament en tenim moltes. És clar que hem aconseguit i moltíssim, però penso que no és només canviar les coses, és que hem de canviar el sistema, és que hem de canviar la manera com ens hem de relacionar, és que la concepció de la nostra assistència d'està basada en altres valors. Vull dir, no és que canviï, que la llei aquella canviï i que ara jo em pugui separar i divorciar i que ara jo pugui tenir una criatura o dues o no. No es tracta d'això, no sé si m'explico. És d'anar al fons, a les arrels, perquè hi ha alguna cosa que en reformetes, no funciona i que avui hem avançat una passa i ningú ens garanteix que demà no puguem anar dues enrere. Perquè si això no ho canviem d'arrel, el sistema i com ens relacionem i què posem en el centre, no?, de la felicitat de les persones,
pues, tot és reversible, vull dir, avui vindran uns que s'ho creuen més i faran aquesta llei i demà vindran uns altres i la canviarem i estarem... És això al que em refereixo, no? Perquè hem de continuar fent, perquè jo aspiro a remoure aquestes arrels que ho mantenen ahí. Està molt lligat, eh? Està molt lligat. Jo crec que, és que hem de, són i 20 ja i hem d'anar recollint una mica, però volia comentar, a mi em sembla que jo tinc 30 anys justos i no, com parleu filles o netes, la meva àvia quasi bé és de la vostra generació, tinc una àvia que no té ni 80 anys, però jo crec que les coses sí que han canviat molt, crec que la revolució que han fet les dones és per mi la revolució més important que s'ha fet, o almenys la que més s'ha consolidat, no? Tot i que anem endavant i endarrere, però jo crec que és una revolució la que s'ha fet i que hi ha hagut canvis superimportants, sobretot si mirem de fa 3 o 4 generacions enrere el que tenim ara, s'ha de reconèixer, i no només reconèixer, sinó agrair. Jo també vull agrair la feina que veu fer vosaltres, no? Moltes als anys 70-80, que gràcies a aquesta feina, no? I aquest empeny endavant que moltes hem pogut venir endarrere, però crec que ara els problemes no és que siguin els mateixos o que estiguin millor o pitjor, sinó que també surten problemes nous, no? Amb el capitalisme, el neoliberalisme, com ens situa també econòmicament, els problemes que tinc jo ara a nivell laboral són diferents als vostres, sent ni millor ni pitjor, però són uns altres, i déu-n'hi-do també el greus que són. I amb el tema de la maternitat, jo crec que ara també he volgut treure aquest tema, jo soc mare, som dues mares, que també avui és el dia de la visibilitat lèsbica i aprofito, ja que no estem a la manifestació que hi ha, doncs també per dir-ho, crec que els problemes que estem enfrontant ara són diferents, es configuren de forma diferent, però també el tenim, i el problema d'entrar al món laboral i la maternitat hi és, i jo el visc molt amb pròpia pell, i jo sí que crec que des dels feminismes s'ha dit molt, però falta molt per dir sobre aquesta qüestió, aprenent del passat, i jo crec que també era necessari, potser els feminismes en un moment, doncs el rebuig a la maternitat va ser necessari per trencar amb un cert discurs hegemònic, i que ara també ho podem repensar des d'un altre punt, no? Jo crec que aquesta és una de les qüestions importants, i també de com els feminismes actualment també relacionen moltes altres qüestions, no? El gènere, la classe social, l'origen, l'orientació sexual, l'edat, no? També totes aquestes qüestions com s'han anat posant damunt la taula, jo crec que també part de l'aprenentatge és el propi, com els propis feminismes es qüestionen amb ells mateixos, amb la crítica permanent, que jo crec que és molt necessària, no? I que és la que ha fet avançar també els feminismes cap a molts costats diferents, i que altres moviments no tenen aquesta crítica constant i autoreflexió, no?, sobre el propi moviment, i crec que el d'avui també és un exemple que jo crec que, ja per anar tancant, si em permeteu, però aquest diàleg necessari generacional, que no hi és gaire, que no hi ha sigut gaire, també perquè hi ha una generació del mig una mica perduda, per culpa també de la transició, però que està una generació potser una mica perduda, i que ens en anem, jo a vegades ho veig, en reunions estem les de 30 i les de 60, i al mig una mica hi ha poca gent, no? I jo crec que s'han perdut aprenentatge, s'han perdut coneixements, s'han perdut les victòries que es van aconseguir, s'ha perdut el reconèixer aquesta gesta col·lectiva de les dones, i jo crec que xerrades com aquesta o diàlegs com aquest són molt necessaris per aprendre de tot el que ja es va fer, no? Ja no hi començaràs nou, eh? Vale. És el que ens han deixat, que ens hi podríem dedicar 2 hores més, i que és ara les dones han passat una revolució i els homes no. Sí. Ara comences a veure les diferències entre els més joves nois i els grans no han canviat gens. I llavors, el que ara falta com a mare de 2 fills, jo crec que el que ells han perdut és molt. No. Doncs si us sembla que ja hem d'anar plegant, aquest tema el deixem per un altre dia i bueno, si organitzarà un altre. Moltes gràcies per l'assistència. Molt bé. Participació. Sí.